La llegenda de Sant Jordi. Diu la llegenda que per les terres de Montblanc hi vivia un drac ferotge que tenia aterrida tota la població de la comarca. El drac, terrible, portava anys devorant persones i ramats sencers de bestiar i ningú podia viure tranquil. Un dia el rei va decidir buscar una solució al problema. Per poder portar una vida normal, havien d'aconseguir que el drac no tingués gana i per això es va decidir que cada dia oferirien a la bèstia una persona escollida a l'atzar i així la resta dels vilatans podrien viure tranquils, almenys per aquella jornada. La sort va voler que la primera víctima en sacrifici fos la filla del rei. La jove i bella princesa va entrar en desconsol, però també tot el poble que l'estimava i l'adorava i que varen demanar clemència al pare de la noia. Però el rei, fidel a les seves decisions, va acceptar el que l'atzar l'havia marcat i amb tota la seva pena va enviar a la seva estimada filla cap a la cova del drac per al seu sacrifici. Però de sobte, muntat en un cavall blanc, va aparèixer un cavaller. El seu nom era Jordi i venia a salvar la princesa i a tota la població de Montblanc. Va lluitar de la manera més heroica i valenta contra el drac i, finalment, va aconseguir travessar-lo amb la seva llarga llança. D'aquesta manera el cavaller no només va vèncer el drac, alliberant a tota la població d'aquell horror, sinó que també va salvar la princesa d'una mort segura. El rei, agraït, va oferir-li a la seva gentil filla en matrimoni, però el cavaller no va voler acceptar aquell honor. Va agafar el seu cavall blanc i va marxar. Al cap d'uns dies, allà on el cavaller havia matat el drac, hi va néixer un roser de flors vermelles, com la sang del drac vençut. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte s'ha acabat. I conte contat ja s'ha acabat.